Hola, com va? Aquest vídeo d'avui és una mica diferent a tots els que he fet fins ara, perquè és el meu primer videotutorial. Sempre havia volgut fer un videotutorial. En aquest cas, la gent de Fem Consell m'ha demanat que en faci un per explicar a la gent què ha de fer i com ho ha de fer per inscriure's al Consell per la República. Si ets una d'aquelles persones que ara mateix dubta i no sap si està inscrit o no, perquè fa temps que et vas apuntar a moltes coses, no passa res, segueix els mateixos passos i més endavant ja comentarem què passa si ja estaves registrat o registrada. Així que tothom atent que ens hi posem. Perquè aquest tutorial sigui fàcil de seguir, apareixerà aquí al meu costat la pantalla del meu mateix mòbil. I així podreu veure pas a pas i amb facilitat tot el que cal fer per inscriure's. Així doncs, que aparegui el meu mòbil. Vaja, potser hauria d'haver canviat la foto de fons. Què passa? Tots tenim debilitats. Oi que sí, Pilar? Bé, seguim. Nota! Si ho creieu necessari, podeu anar posant pausa al vídeo perquè us doni temps a complimentar totes les etapes que us aniré explicant. Val a dir, però, que això de posar pausa és la gran fòbia dels youtubers, perquè sovint es fa clic en els pitjors moments i quedem amb una cara desagradable. Comencem, doncs, amb la guia. Pas previ, tenir internet. Sí, sé que és una mica absurd, però és important que el vostre mòbil tingui 3G, 4G o connexió Wi-Fi. Llavors entrarem al navegador, el programa del nostre mòbil per entrar a qualsevol pàgina web. En aquest cas jo uso el Google Chrome. Un cop tinguem el Google Chrome obert, doncs escriurem Consell per la República al buscador i el primer resultat que ens ofereix és el bo. Nota! És important escriure Consell per la República. No és Consell de la República, ni la crida del Consell per la República, ni el Fòrum Constituent del Consell Republicà, ni la petanca de la República. Consell per la República. Fàcil, no? Un cop hagueu entrat dins, us sortirà la pàgina d'inici del Consell per la República. Si aneu amunt i avall, veureu el número d'inscrits que ara mateix hi ha en el moment que he gravat el vídeo. Han de pujar. Notícies, hi ha un menú amb altres opcions. Nosaltres hem d'anar a fer clic on diu Uneix-t'hi. Pas número 1. Iniciar el registre. Us apareixerà aquesta pantalla que diu Registre Ciutadà. Heu de posar el vostre nom, cognoms i una adreça electrònica. És molt important que l'adreça electrònica estigui activa i que estigui ben escrita, perquè rebreu un correu per validar-la. Vinga, jo poso el meu nom, meus cognoms, el meu correu electrònic. Poso pausa per explicar-vos que si preferiu, en comptes de l'email, podeu posar el vostre número de telèfon. Simplement que en comptes de rebre un correu electrònic amb l'enllaç per validar el procés, rebreu un SMS. I per cert, no us preocupeu que totes les dades queden ben segures. Aquest és un sistema que està molt ben protegit. Seguim! I aquí sota podeu veure dues caselles. La primera és per autoritzar el Consell a que us enviï tota la documentació necessària per completar el registre ciutadà que estem fent. I la segona és per acceptar que voleu rebre informació sobre altres temes del Consell per la República. Un cop estigui tot ben escrit, fem enviar. Seguidament us apareixerà aquesta pantalla que diu que se us ha enviat un correu electrònic, que és el que usarem per completar el registre. Nota! Recordeu aquelles persones que hem dit que dubtaven si estaven apuntades o no? Si és el cas, us apareixerà aquesta pantalla. Us diu, enhorabona, ja estàveu registrats, i us avisa de la data que vau fer el registre amb aquell mateix correu electrònic. I aquí tens dos botons, un que diu visita al web del Consell per si vols tornar a la pàgina d'inici, però un altre botó molt important, que et diu si vols canviar les opcions de pagament. Això és així perquè a l'inici de tot el Consell per la República només acceptava un únic donatiu de 10 euros, que és el que costava fer la Identitat Nacional Catalana. Per cert, un DNI val 12 euros i un passaport 30. Oh, que barat que ens surt aquí! Com que l'opció de pagament abans era limitada, ara podeu entrar i modificar-la, fer-la periòdica, fer una altra puntual. Hi ha moltes opcions que veurem d'aquí una estona. Si ens havíem registrat per primera vegada, ara hem d'anar al nostre e-mail. Aquí està, doncs, el meu. Tinc molta porqueria, perquè no sóc d'aquells que no sé borrar els e-mails. Se m'acumulen tots. Feu clic al de Consell per la República. Un cop dins l'e-mail us surt un enllaç que és el que heu de fer clic per validar el registre. Fàcil, oi? Pas número 2. Les dades personals. Seguidament ens apareixerà aquesta pantalla on ens diu que hem validat el nostre correu i ara ja ens demana unes dades una mica més personals. El telèfon, la nostra adreça postal, el nostre número de DNI. És molt important que totes les dades que posem siguin exactament les que diu el nostre DNI, si no després tindrem problemes. Posau, vinga, telèfon mòbil, DNI o NIE. També els estrangers poden fer-se el del Consell de República i fins i tot amb un número de passaport també es poden fer del Consell. La República de tothom. Nota! Què passa si el sistema detecta que hem posat una data de naixement amb la qual la persona que s'està registrant és menor d'edat? No passa res. Al Consell de la República també es poden inscriure els menors. De fet, és gratis fins als 16 anys. I això és així perquè podran tenir veu fins i tot els nostres infants si algun dia hem de decidir com volem el carnet del Club Super 3, amb estelada vermella o estelada blava. M'ho invento. Per tant, els menors es poden apuntar i també seran partíceps de certes votacions. Bé, un cop tinguem tot escrit, tot ben posadet, fem clic a desar. Pas número 3. Les dades de pagament.
Aquí, com podeu veure, ens apareixen diferents opcions de pagament. Podem escollir quin és el període amb el qual volem fer la nostra aportació, mensual, trimestral, anual o puntual, i després podem escollir la xifra que volem donar. 10, 20, 50, 100, 250, la xifra que vulgueu. De fet, com veieu, hi ha una casella buida on podeu posar la xifra que considereu. Jo, per exemple, posaré 3 trillons mensual. És broma. Jo, per exemple, posaré 50 trimestrals, que més o menys surt el mateix que pago jo pel Netflix mensualment. Si pago això pel Netflix, com no ho pagaré per la República? El pagament s'efectuarà amb targeta de dèbit o de crèdit. Facilita les coses si el titular de la targeta és el mateix que s'està registrant. Si no és així, hi ha un enllaç que podeu fer alguns passos més. En aquest cas, jo sóc el titular de la targeta i la posaré. I nois, us haig de dir una cosa que és certa i que, des de que ho vaig veure, que quasi no puc dormir. El codi de validació de la meva targeta és 155. 155. Ja ho he dit, hackegeu-me-la. Bé, un cop ja tinguem aquesta pàgina complimentada, fem clic a finalitzar registre. Llavors ens apareix aquesta pantalla. Enhorabona, el teu registre ha reeixit! Ningú va dir que fos fàcil. Així com el procés també és difícil, al registre encara li quedarà un últim pas, però que haureu d'esperar una mica més endavant. Properament se us enviarà un enllaç amb una aplicació que us haureu de baixar i un cop instal·lada us explicarà els últims passos per acabar definitivament aquest registre, que aquí fem les coses ben fetes, al detall. Aquesta aplicació us demanarà que feu una còpia del vostre DNI per davant i per darrere i que us feu una selfie. I doncs el sistema compararà la foto del DNI amb la vostra cara i totes les dades que hem posat durant el registre amb les del DNI. I un cop facin match, el registre quedarà validat definitivament. I això ens permetrà que el Consell de la República ens pugui demanar el nostre vot, i serà un vot amb totes les garanties sobre qualsevol qüestió per la República. Ja sigui si volem refusar un 155, si volem determinar-nos o si volem fer un pont del Principat a les Illes. Si heu seguit fins aquí, felicitats a tots perquè ja sou membres del Consell per la República. Fora bromes, que això va molt en sèrio. Ja formeu part d'una institució que gràcies a estar fora de les fronteres de l'estat espanyol pot esquivar amb més facilitat la seva repressió i violència. La vostra presència al Consell per la República dona força a la tasca i a la lluita feta des de l'exili i enforteix la unitat independentista. El Consell per la República té com a objectiu fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, és a dir, que la República proclamada el 27 d'octubre esdevingui una realitat. I ara que ja hi sou dins, heu aportat el vostre granet de sorra perquè això sigui una mica més possible. Amb el vostre registre esteu ajudant a la tasca d'internacionalització del procés i esteu fent possible les accions estratègiques d'ofensiva jurídica necessàries per defensar els drets del poble català. Ara sou partíceps i protagonistes del desenvolupament d'infraestructures d'estat que facin de la República Catalana una societat millor, més democràtica, més innovadora i més justa. Enhorabona i benvinguts.